casa! Hola amigos de No sé si es veu. Hoy les voy a enseñar nada porque no se ve una... Even when the night is cold, I got that fire in my soul. I don't need anything to get me through the night, except the beat that's in my heart. Yeah, it's keeping me alive. I don't need anything to make me satisfied. 'Cause I'm losing Allà a Montserrat, posa el Ferran. Yeah. Què fa? Pues ara estem a l'estació de Gelida i ara no sé per què creuem aquí la via, suposo que ja per entrar altra vegada a la muntanya. Portem un rato d'asfalt. I took a pill in Ibiza to show Avicii I was cool. And when I finally got sober, felt 10 years older, but fuck it, it was something to do. I'm living out in LA. I drive a sports car just to prove I'm a real big... Ai. 5 hores i mitja, no? A veure, anem a calcular els quilòmetres que portem. Ja una mica més de la meitat, potser 21. Puta vida. Never know who to trust like this. You don't wanna be stuck up on that stage singing, stuck up on that stage singing. Oh, I know. Y muy buenas a todos. Guapísimos, aquí Vegeta 777 en un nuevo directo De la caminata extreme. Extreme. Oh my god. 24, són les 11 del matí. Crec que portem unes 6 hores, quasi 6 hores caminant. I ara parem a esmorzar por fin, tio, que vull menjar una bocata. A les 11 del matí portem 6 hores caminants. Sí, és brutal, Vale, davant. Aquestes sí que coneix. Aquestes Hola, GoPro. no són de la seva família? Vale, ja està. I know a sad soul. I know a sad soul. L'hòstia, nen. L'hòstia és bona. És que és més fàcil per aquí, en realitat. Sí, facilíssim. El Lluís se la fot. No te la fotis. No te la fotis! Tampoc no és tan empinat, loco. No, en realitat és que ho han exagerat. Sí, Estaven allà a la vida. Era bastant facilet. Ja veus, tio. Ah. Cuidado. Que m'estava punxant. No sé com punxi més. Come on and be with the right song. I've been waiting for it all night, baby. Before they turn the lights on, yeah. Come on and be with the right song. When it plays, run that bass through my veins. Come on, take me away, take me away. Fuck the police. Turn down for what? Vols que... Bueno... Quin carrer. Què fas? M'agafa la mà. No, però per allargar-ho més... Ja està. Adéu. Estem ja fins als ous. Ja quasi hem arribat. Quasi, sí. Bueno, quasi. Torna a fer un orgasme d'aquests, Xavi. Quasi gravo una caiguda o què? I allò de la bandera, què? On està?
Quina bandera? Has dit una que passaríem sota una bandera catalana. Això és que ja l'hem passada, no? Ah, Nosaltres estàvem fent una foto que ens hem parat. vale, allò pintat.